Catalans, catalanes, Morata, que si vens de visita a Barcelona ho tens tot pagat. La campanya electoral és menys apassionant que un manual de papiroflèxia. Ja no es parla del futur del país. I a Barcelona sembla que haguem de votar sobre com volem el suc de taronja. Colau o no? Boníssim l'acudit, Quico, t'estàs superant. I ara arriba el ministre Bert i obliga dues escoles més a fer un 25% de classes en castellà, que, com tothom sap, està en perill d'extinció. I per acabar d'adobar-ho, en Bert, que més que verd s'hauria de dir marrón, aquest era millorable, Quico? Doncs això, en Bert ha comparat la situació del castellà amb la que tenia el català en altres èpoques. A què esteu referir? Ah, el franquisme? És clar, per això obliguem els alumnes a cantar cada matí el cara al sol, solet. Aquesta nova ofensiva només pretén sembrar la discòrdia, afeblir l'escola catalana i dividir la societat. És molt gros el que està passant. Per tot plegat, només puc dir, ministre Bert, gràcies. Gràcies de tot cor per animar-nos la campanya. Aquest tipus d'accions són la viagra que necessita el procés per tornar a posar-se a to. Els nostres votants tornen a estar motivats. El sentiment de país aflora de nou i jo estic preparat per encarnar-lo. Sí, ja sé que això dona vots al PP a Espanya, però això m'importa molt poc. Què carai, si d'aquí 4 dies ja haurem fotut el camp. De fet, no entenc ni per què obeïm les ordres al ministre. Per què era? Ah, sí, perquè desobeir fa lleig. Per això, des d'aquí, senyor Bert, l'animo a que no defalleixi i continuï prenent noves mesures lingüístiques. Pot començar imposant una quota del 25% de castellà als cinemes. Vinga, ànim! Catalans, catalanes, Morata, que si vens de visita a Barcelona ho tens tot pagat. Visca Catalunya. Em veu l'ocell.